Així han sonat les primeres notes dels actes de celebració dels 100 anys de la Coral. En aquesta ocasió, l'agrupació s'ha endut els assistents de viatge en el temps fins l'any 1915, tot entonant caramelles típiques de Pasqua i que servien per recaptar fons pels primers coristes. L'escenari, ple d'homes i transformat en un saló propi de l'època, amb tabac i alcohol inclosos, ha passat a recrear el moment en què la Coral va permetre l'accés de les dones. Abans, l'Alícia Molina, narradora del musical, tenia unes paraules de record a l'època franquista. Es van posar que es reorganitzés l'agrupació coral cardedeuenca perquè esta massa coral estimule la unió i el resurgir de la nova Espanya. Al llarg de tota la nit, el cor infantil, el grup de veneres o l'agrupació sardanista han aportat el seu gra de sorra a l'espectacle. Un dels moments àlgids ha estat un duet molt particular que ha arrencat més d'un somriure i un multitudinari aplaudiment. Els guionistes i la gent que portaven el tema veien que tot era potser una mica massa seriós i es necessitava una nota de color, d'humor, de trencar una mica, perquè llavors venen escenes molt tristes i molt trencadores. I ens va tocar el rebre. En definitiva, el director i el president doncs, va semblar que seria encara de més xoteo de tothom a l'hora de que sortíssim sense que la gent s'ho esperés. L'última cançó de la nit, Hoy comamos y bebamos, ha estat interpretada literalment per l'agrupació, que s'ha acomiadat entre aplaudiments i el crit de...